Els recursos per a la recerca de feina. Aquest va ser el tema amb què es va clausurar la jornada de dinamització de la internet social. La Fundació Esplai va presentar l'anomenat Employment Toolkit, una iniciativa europea que ofereix eines per a la recerca de feina. Llavors, el que es va intentar va ser mirar les diferents possibilitats de finançament que hi ha a la Comissió Europea. És un marc una mica complex. Sí que ens vam centrar en un projecte, en un programa que es diu Lifelong Learning, que és aprenentatge al llarg de la vida. Vam pensar que tota aquesta part de formació, tant dels dinamitzadors com dels usuaris finals, evidentment està dintre del marc educatiu. Per què serveix el toolkit? Mireu, no es tracta solament de trobar la feina que sigui, vull treballar del que sigui, sinó que es tracta per treballar, de trobar feina, a partir d'un anàlisi personal, de les pròpies possibilitats i de les pròpies expectatives. És a dir, es tracta de conjuntar, de reflexionar sobre on estic i què puc fer per millorar aquestes expectatives, per progressar, per tenir més possibilitats. En aquest programa, en aquest material, l'usuari estableix el seu propi camí, la seva pròpia estratègia amb la qual aconseguirà trobar feina o vol intentar trobar feina sabent quines són les debilitats i les fortaleses que l'acompanyen, com a tots nosaltres. El cap de Servei de Societat de Coneixement, Ricard Faura, va destacar la qualitat dels ponents i va aprofitar l'ocasió per recordar la tasca professional de qui va ser director del CityLab, Vicenç Badenes, que ens va deixar ara fa uns mesos. Primerament, agrair a Telefònica la possibilitat que ens ha donat estar avui aquí amb aquestes magnífiques instal·lacions. Si no hagués estat per ells aquest any, ho haguéssim tingut difícil de trobar-nos. No? També volia agrair a l'oficina tècnica, que ha fet una feina també excel·lent, els tècnics de les dues direccions generals, que també han treballat conjuntament, a la gent de comunicació, a la gent de protocol. Crec que al final la feina ha donat força resultats. També volia destacar que per primera vegada, després de molts anys, hem deixat de fer aquestes jornades a Cornellà, en concret al CityLab de Cornellà. Malauradament, aquest estiu hem tingut la gran pèrdua del director gerent, amic i ànima del projecte, Vicenç Badenes. El que sí que m'agradaria que visualitzéssiu la xarxa Puntí com una oportunitat d'ajudar els nostres conciutadans en coses que ens poden semblar petites en principi, però que sumades prenen una altra dimensió. La cloenda de la jornada de dinamització de la internet social va posar en relleu la feina que fan els Òmnia amb col·lectius en situació de risc. Així ho va destacar la cap del Servei de Cooperació i Desenvolupament Social, Marta Jové. Jo les experiències que he sentit aquí, les propostes de futur, m'hi sumo, penso que són fantàstiques, però hem de fer un esforç entre tots de donar una resposta a tots aquests col·lectius. I jo només tinc paraules d'agraïment al llarg d'aquests 12 anys en el conjunt dels dinamitzadors i les dinamitzadores. Han passat més de 100-200 dinamitzadors en aquests 12 anys i jo crec que han fet una feina molt, molt, molt important, molt de base. Des d'Òmnia no tenim gran màrqueting, no sortim quasi ben als mitjans de comunicació, però es fa una feina molt del dia a dia i al darrere hi ha persones amb nom i cognom. Per tant, jo només puc agrair la feina feta en el conjunt dels dinamitzadors. Sense la seva col·laboració, la seva solidaritat, la seva complicitat i a vegades paciència, tota aquesta feina no s'hagués pogut realitzar. Reflexions que a hores d'ara ja queden recollides i que de ben segur tornaran a estar d'actualitat en la propera jornada de dinamització de la internet social que ja es comença a preparar per al 2012.